Vull parlar de la llum que fa ombra als camins clars, llunyans del passat, de la boira que gela i torna humit l'ahir que cruel no s'esfondra. Vull parlar de la neu, de la pluja cobrint d'incerteses el temps, de l'amor i del dolor humiliant que ens recorda que no som més que persones i que tu ja no ho ets, Raquel, germana abstracta. Permet-me intentar que el teu nom sigui etern, ple de tinta i cobert, de tristesa i d'enyor. No vull, germana, conciliar el son. No vull, germana, oblidar els teus dons. La força, els teus dits comuns i tot el que un dia et va fer persona pot, amb allò que creu omplir-me quan la sort m'acarona ofensiva als ulls i al cor. No sé desfer amb paraules la mort, ni puc escriure que la vida és mon dolor, la pena, el meu petit món. Vull lluitar per ser lliure i pel món, vull ser plena i comprendre aquest cor que fa de l'alegria un immens solc. Hi ha incerteses i qüestions en el sol de la meva ànima, però mor, germana, mor delicada la por. Solcant runes, el vent em crida. El meu alè de cera ataca, xiu-xiuejant dolç, l'arribada de l'amor. Vida i estimada, diu la paraula capficada en aquesta tendra amenaça. Carícies que s'adormen dins breus paratges de transcendència. Mirades que miren i fugen, humida fe en la presència. Boques de rem que quan fermenten sorprenen per un sol segon la por, el temible huracà, el desert que duc a sobre, els versos que escapen intrèpids d'una estranya convicció, aquestes paraules de molsa que a poc s'esvaeixen són la tortura de l'hivern, fosca, freda, humida estança, esfereïdora entranya. El dolor és abstracta queixa, soscava trist l'absència humana. Les cendres d'ahir no són més que buit de l'infinit neguit, magma que llaura vehement, demanant llàgrimes de plata. Tanca els ulls amb dolor. Veig uns ossos coberts de pell bruna i deix tendre, unes mans amb 5 dits que tremolen i intenten fer mots,
rara gramàtica. Les 4 de la tarda hi fa un dia polit, estriat de tardor. Tanco els ulls amb dolor i no hi soc. Déu meu, on ha anat a parar aquell llum rugasbrós i constant que cobria d'essències les coses? On ha anat a parar aquell tendre sospir, aquell llarg amagat traduït en paraules? Déu meu, on has anat a morir, Raquel? On són ara els teus ulls plens de foc i d'estrelles? On són ara els teus llavis de ploma i de maduixes? On ha anat a parar el teu crit enrabiat d'amor, foll i vivències? Aquest sol que esdevé ja un tresor i el dolor, dolorit, és conhort. Deixem aquests poemes perquè no ens volem deprimir i passem als poemes d'amor eròtics, sensuals, en el següent bloc de la nit, que encara no ha arribat, però arribarà. Esperem que si es xopa no sigui perquè ens hem pixat, sinó per una altra cosa. Tens taques de llum a les mans quan recorres les meves cuixes i et deleixes per jo. Un gust blau de silenci a sa llengua que em besa, limitant amb luxúria, corbes de dona fèrtil. Deixa que amb aromes d'ànima t'envolti i embriaguem, tu també, de dolor i tristesa fràgil. Hem de conèixer els racons ocults que tant ens persegueixen i lliurar-nos per fi a la nit infinita. Coberts de mar i d'algues, ens capfiquem submergits en la senzillesa nua del braser a punt d'incendiar. Esgotats, sobrevivim a l'amor i tornem a besar-nos. No hi ha res més que la platja i nosaltres, perucs, descobrint-nos la veu i brotant nous paratges. L'alba començarà aviat, estrident, dolorosa, inconexa, a colpejar-nos la pell, delimitant contorns. Gràcies. Sí, gola de cendres. La taula és plena d'objectes i la llum cada cop més escassa. Ara abuc, amb la gola habitada de cendres, petjades d'oblit. La sort o pot ser la dissort m'han fet ser dona i aquests anys inassolibles m'han eixugat. Ja no em queda despit, ni sang, ni blanc. He fugit dels límits i el grotesc pensament de morir m'emboira el cervell de signes rars. Al vell mig del món se situa l'estany. No malmetré aquest paratge, car la nosa és lleugera quan prové del teu so. Si estic amb tu, mastego melodies. Em mires mentre
mentre la remor dels uastres cruix, esplendent al meu costat. Esquiva, vull fugir dels teus ulls i no puc. La cremor del teu cos m'engata i enfollits els meus dits destralegen el temps. Per què et dec estimar? La meva boca és aigua i la teva és terra. Els nostres besos tenen gust de natura. Un altre jo demana tocar el cel, besar molsa i soroll d'ocells. Ara estim fidel aquest petit indret. Admir. Arribada la nit, abraçada a l'olor de la brisa que et troba discret en la trista fosquesa d'allò que no fuig. Admir. Compungit al soroll obsessiu del no-res, estripo memòries repetides de veus que, antigues, m'omplen cors d'amor quan t'escolto. Sospirant, gemegant, sé que sóc i no sóc totes les dones que et van voler tastar, capficat, cridaner, repetit, escopint globs de llàgrimes que distants agullonen el que vagament s'esfondra en la distància planera mentre em sents, mentre parlo i la meva veu abraça segons de terra, repicant distants en l'aire. Cops de cor volen dibuixar ones i bots de granotes, de pedres, de sostres d'amor, de tu, de mi, de nosaltres. Per sempre més dormiré al teu costat perquè ets meu. I admir. T'escolto. Et somio. T'assassino amb tendresa cada cop que tu em mires. Perquè ploro i ric, perquè hi som vius i estem borratxos de passió. Incandescent. Poesia és dir secrets per la finestra. L'energia és una guitarra que canvia de colors. Cada dia t'estimo més que mai. Mamà, oi que encara sóc petit per tenir organismes? Jo també. Mestre, feia 1000 anys o uns segons que no ens vèiem. Avui els nostres cossos s'han creuat, granats d'indiferència, just al portal del centre educatiu on succeí tot. L'onada incontrolable ha obert la quilma intemporal de les cicatrius infectes. Jo tenia poc més de 15 anys. M'agradava escriure, sobretot poemes. Bona punyetera, em va dir vostè. I a cada signatura li robava una escletxa perquè brollessin nous versos i poder veure'ls brillar després en el blau retinós de tanta saviesa acumulada. Bona punyetera, ets verge? El despatx es tenyia de totes les decepcions possibles, amb dolors als somriures i llet condensadament cruel, per sempre més criant ampolles. El cercava pel vers, no per un pervers conjur doctorat que m'anul·lés el ventre i m'anul·lés el centre. Només tenia 15 anys i tenia les tendres branques atzaroses, tots els demàs del món, tot l'amor del planeta. I ara que el torno a trobar, 1000 anys
o uns segons més tard, caiguda la innocència al llarg dels sotracs, perduda l'adolescència a indrets inhòspits, intento sanar del tot el pòsit estigmàtic que em vau brindar, sense rancúnia. M'estripo, maldestre, escèptiques viscositats d'ànima emmasegada. L'home del sac té por del que diran. Les paraules no són de ningú i són per cuinar-les en cru o per sentir-les bullir descompassadament virtuals dins les venes ocultes. M'enteranyino en elles fent malabars de llàgrimes o esperances, fent equilibris dins laberints fonètics que muden els diamants sanguinis del meu líquid ancestral. De tots o de ningú, són lliures els mots, d'una llibertat d'estel filada que sostinga amb el desfici la por de perdre el fil i que siguin ells els que em vulguin colonitzar sense treva, en espirals deures i penombres. Ballo amb vosaltres i nedo, m'impregno dúcilment fent tombarelles. Soc jo l'estel superb que creu dur les brides en un boirós conjur silent de malics teatrals. És simplement aquesta inèrcia de dir, de fer, de creure, de ser, el que m'empeny a continuar malgrat les cordes fluixes? O són els altres com tu i com tu, o com tu, els que m'habitau amb aquesta dansa anàrquica i volàtil d'abstractes concerts. Llegint he retrobat el colc o control remot de qualque entranya somorta, el taler per tornar-me a cosir, per afegir colors nous darrere cada nus i continuar teixint com qui respira, bocins animals. Les paraules no són de ningú i tanmateix són totes nostres. No tots els monstres fan por. N'hi ha que somriuen tant que les seves comissures t'absorbeixen al sud. També n'hi ha que duen cua i et van espantant les mosques fent-te creure que et fan un favor. O en pots trobar en corbata, bata, texans de marca que voldran comprar-te de tot, fins i tot el pensament. Però cap d'ells és nudista. De fet, detesten els nudistes, perquè ells, rere els somriures, les cues o les corbates, encara hi duen capes i clapes de plom i ceba. Despoar-se els hi faria vessar amb masses llàgrimes. Han sentit a dir que si poses la ceba al congelador ja no fa plorar. Per això, a més dels falsos riures, les altives cues i les asfixiants corbates, rere els folres metàl·lics i vegetals, congelen els seus destins i glacen les estacions internes, afavorint un microclima ideal pels deserts desemparats del glaç. Poden néixer nous inicis dins d'un monstre. Pot el narval escapçar tants quilòmetres d'icebergs corferits a la triba. Es pot batre i fondre la maldat com es fonen abatuts els pols.
Per si de cas, sigues prudent. Si te'n trobes un, mira'l als ulls del pit. I si el descobreixes, que no és fàcil, sobretot per molt que somrigui, per molt que t'espanti les mosques, per moltes coses que et compri, no li brindis al sud, ni al nord, ni l'est, ni l'oest, ni res que et desorienti. No li donis la brúixola del teu criteri. O bé planta-li cara, o bé ignora'l. Has de saber que en el fons els monstres tenen por. Ens tenen molta i molta por. Bueno, ahora acabaremos aquest blog poètic amb un conte. Vamos a contar un cuento que no es nuestro, dentro de todo el conjunto de la obra. Todo es hecho a mano, excepto este cuento que es de Ramiro Briceño Romero, un amigo en común, que nos lo ha prestado, porque es muy de actualidad rabiosa, sobre todo rabiosa. Palabras robadas. Era un pueblo extraño pero tranquilo, en el que las palabras no se las llevaba el viento. La gente les concedía un especial valor. Cada vez que alguien decía, iré, entonces iba. Y cada vez que alguien decía, lo haré, nadie dudaba de que aquello era cierto. Conscientes del verdadero valor de su significado, no las gastaban a lo tonto, no hablaban por hablar, por oírse la voz. Tan solo decían aquello que debían decir cuando debían. Y no se sabe cómo, ni exactamente cuándo ocurrió, pero por lo visto empezó a actuar un misterioso ladrón de palabras que, a diferencia del viento, las robaba. Decían, te quiero, sin que nadie pudiera explicar por qué. Aquello desaparecía. Decían, ¿te ayudo? Y se quedaba en nada. Poco a poco empezaron a quedarse sin palabras. Tenían que comunicarse mediante gestos, gruñidos, sonidos, pero aquello tampoco les bastó. Y siguieron los empujones, las cristales rotos, las casas incendiadas, las peleas y las muertes. El ladrón, cuando terminó, huyó cargado con todas las palabras que había robado. Pero a media montaña la tormenta le sorprendió. El viento sacudió los sacos y con él todas las palabras se desparramaron por los alrededores. Libertad, amor, dignidad, paz, felicidad, la gente como pudo las fue rescatando, las fue recuperando. Pero algo extraño había sucedido, porque parecía que habían olvidado su verdadero significado. Decían amigo a quien no lo era. Decían libertad y construían más prisiones y más fronteras. Decían perdona cuando en realidad querían decir lo volvería a hacer. Y desde aquello que pasó con el ladrón no se sabe exactamente cómo ni cuándo. Ya son muy pocos los que conocen el verdadero significado de las palabras.
Que no nos roben las palabras. Y vamos a pasar a... Ara farem uns 10 minutets de poesia sobre la nostra estimada illa de Menorca i acabarem amb un conte. Sent el vent trencadís com t'estima la pell i t'obre cor endins, indefinida set de dansa sense fi. Tanca els ulls oberts, evapora't amb vi, allibera els ocells. No hi ha res al molí, però gira despert. Són els cors dolorits que recerquen de dret no caure en fosc oblit. Sent el vent, tanca els ulls. Adéu, ahís perduts. Dunes de cendra encesa, Vinigaus. Immensos pits d'arbres que contemplen amorosos aquesta mar plena de tendresa. Còdols, algues i murs que dibuixen amb cura l'illa mentre la pròpia terra segrega, humil, llavors d'encant sota un cel que treu fum. La mar secreta intenta amb dolor llaurar una costa que plora i escumeja en va llàgrimes turistes. Gargot d'illa. L'alba banya amb tendreses Mercadal, Sarroca, Menorca i el cel. Sóc al nord, habitat per les roques i escassa vida vegetal. Dormo avui l'absència de flors, però al sud, tan frondós i tan verd, fa de tot en conjunt un regal. Voltada de sal, llisa meravella i gran glòria. Les aigües, l'arena, la vida i allò que, humit, sostén unitari el terreny. I la xopa que regna aquest món il·limitat en un dia comú, en una època intrusa, en un segle de canvis i en una vida estrangera. Clara albada estel·lar s'endinsa quasi muda i aquest somni de mar d'una barca perduda. Avui no vols remar? Cor, ets gota crescuda, llàgrima dins l'estany, riuada coneguda, desassossegat bany, raig d'aigua que estornuda. Estem al final de l'espectacle, només falta una història que trenca totalment l'estètica del recital poètic. Tan intimista. Tan intimista i profund que al final ja diu... Ja dic, no, guarda una mica. El Bogamarí l'estrella. ¿Se habéis venido con los niños? ¿No juntan las titellas? ¿No hay titellas? Ay, cachis. A mi igual que está toda la veu del Bogamarí. Bueno, la veu del Bogamarí.
L'estrella de mar era preciosa, taronjada, elegant, subtil. Però ella no estava gens contenta amb la vida que li havia tocat i cada nit s'atracava a la platja de Macarella per observar el cel i voler ser una d'aquelles estrelles que veia dalt de l'univers. Oh! Mira les elles que mones! Ara va! Tota la nit brillant! Tota la nit, dale que te pego! En canvi jo, amb aquestes puntes, amb aquests ulls, amb aquest glamour que tinc, he de fer tota la nit amagada davant la mar. I així, qui pot veure la meva bellesa? Qui? Qui sí que veia la seva bellesa i sempre se la mirava era el Bogamarí, amagat sempre darrere de les roques, babejant. Ozo, com està l'estrella? Ella no en volia saber res del Bogamarí, el veia tan fosc i puixabut que si alguna vegada se'l trobava directament li girava la cara. Però una nit l'estrella estava més trista que mai pel mateix motiu de sempre. És que si el manco m'hagués tocat brillar un poquet! O si el manco m'hagués tocat t'ha puesto un pal més elevat per aquí, davall la mà. Tots els bitxos raros, no digueu que no. Jo vull brillar, jo vull ser una estrella de Hollywood. El Bogamarí, quan va veure que l'estrella plorava, ja no va poder resistir més i se li va atracar. Oh, su estrella, ¿qué haces llorando? ¿Qué haces, soy llorona? Que te veo ahí con la lágrima cayendo. Ella, quan va veure aquelles pues tan a prop, no li van fer gens de gràcia. Erizo, vete. Eres muy feo para mí, me das lloro. Quan el Bogamarí no se'n va anar, va quedar allà de vora, li va dir: Pero te quieres fijar en mí por una vez en tu vida. Quieres mirarme y mirarme por dentro. Mira cómo entra el rayo de la luna en el mar y en mi interior. Ilumina, mírame. L'estrella s'hi va fixar. Allà va. Fa gras, fa molt gras. Va veure que darrere d'aquella clova tan fosca i puixaguda n'hi havia una altra, tota plena de formes geomètriques, increïbles i fabuloses, i un cor taronja viu, bategant tan fort que ella el podia sentir des de fora. Va quedar sense paraules. Va pensar: Allà va. El Bogamarí aquest és un poc gran, però per de dins està boníssim. Hemos visto en mi interior, pues vamos a darnos un abracito. Espera un moment, no vagis tan embalat, no? Pues te voy a decir un par de cosas primero. La primera, que eres la más salada de todo el océano. Océano. Y la segunda, que si algún niño va por la playa, te coge y te tiene en su mano, se va a creer que lo que tiene es una estrella que se le ha caído del cielo para darle suerte. Me gusta lo que me has dicho, ¡Qué enrollo eres, no! així que a poc el Bogamarí i l'estrella es van atracar i es van fer una abraçada. Allà va, però si tus pinchos no pinchan. Es que por ti se me ponen blando. I a partir d'aquell dia, l'estrella va deixar de plorar perquè va comprendre que la vida de l'univers, igual que el món submarí, i que ella mateixa i tots nosaltres per dins, estaven plens de meravella, de misteri i de sorpreses per desvetllar.
moltíssimes gràcies, que despatlleu tots els vostres misteris interiors. La poesia sigui amb vosaltres. Ja està? Ja està, Veu anar? Otra. Otra.